La segona fase de millora de l'asfaltat del pont de Can Barberà ha començat avui matí amb una notable diferència quant a la primera. La reducció considerable de vehicles que circulen aquestes setmanes pel passeig marítim de Palma. Tot i que un dels carrils del pont en sentit Andratx romandrà tallat durant les obres, la circulació, a causa de l'actual estat d'alarma, no resultarà afectada, com per exemple a finals del 2019, quan es va asfaltar el tram contrari. Es tracta d'unes obres de manteniment de la via que, segons l'autoritat portuària de les Balears, tindran un cost de 65.000 euros i donaran feina a una mitjana de 5 treballadors per dia. El pressupost total és de 350.000 euros i és per a un màxim de 4 anys. Està previst que l'actuació en aquest tram de la via es perllongui fins al pròxim 9 de maig i disposarà en tot moment d'un carril de circulació habilitat al trànsit rodat.